Soc en Gerard Verdés, el noi que té el punt del revés. Ara faré de 3, de terç en un 3 de 7 en el regle, aquí a Solsona. Recorda't de... Sí, no toca aquí, eh? Jo no toco aquí. Perdona, Maia, no és dir res. Anna! Besito, cariño. Aquesta és la meva xicota, que avui està contracturada. Digue'm, busco taps, es busca tap. Joana, Pili, Pili, qui passa Pili? Què? Aquest és el pompis de la meva sogra. Necessitem un tap aquí, buscar-ho. Però, Gerard, que em poso nerviosa. M'ha parat ja. Laia Casamà! Sí. Va. Laia, aquí. Laia, Laia, tu, tu. Laia, no, no, espera. Laia, tu primera. Tu veig cuentos, coi. Això ja està gravant. Vinga, som-hi. He d'escobar el millor que l'altre dia. Àngel, obre't! Ernest, a l'esquerra, si pots, eh? Vale. Sí. Molt bé, nois. La quadratura que l'altre dia partia, eh? Molt bé, Rafa! Bravo! Bravo, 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 b
I fins aquí el 3 de 7 a Solsona, bastant maco, una mica giradot finalment, però l'hem mantingut bé. Ha debutat la Rosa Casamà, ara fareu unes paraules amb la Rosa. Hola! Aquesta és la germana de la debutant, la Laia Casamà. I seguim buscant a la Rosa. Val? Vale, la busquem, però anem a buscar la Rosa. No anem a buscar la Rosa. Vinga. Mirem, mirem. Seguiu-me a mi. I aquesta és la Rosa, la debutant. Rosa, primeres paraules. Què t'ha semblat el castell? Bé. Sí, és la primera vegada que has fet de quarta un castell. Quines diferències has trobat en fer de dos? Pues moltes. Sí? Com ara quines? Has trobat... Els nervis eren diferents, els dels últims dies? Els de fent de dos? Ha estat diferent? Com t'has notat? Ai! Senties a la Beli que et cridava molt bé, Rosa, molt bé! I fins aquí la transmissió. Aquí hi ha unes mirones que volen sortir a la càmera. Aquí, aquí. Molt bé. Doncs molt bé.